repte, més que problema. Repte són aquests 2 milions que han arribat al segle XXI, que primer majoritàriament són ciutadans nascuts fora de l'estat espanyol, una part ja s'han nacionalitzat, altres encara a Catalunya, 1,5 milions pendents de la nacionalitat espanyola, però l'aconseguiran tard o d'hora, problemes, però l'aconseguiran. I el problema és que molts d'ells són sud-americans, que per tant que ja venen amb un bagatge de cultura castellana, de llengua castellana, i que consideren que tal vegada no tenen per què fer l'esforç de vincular-se a la catalanitat, perquè amb el seu món cultural ja en tenen prou. Aquí crec que aquest és el repte de com plantejar aquests col·lectius el tema de que han arribat a un país que evidentment no han de renunciar a la seva llengua i cultura, però sí han de fer un esforç per veure que aquest és un país que té uns trets propis als quals s'han de vincular.